Si després de signar el contracte de lloguer trobo desperfectes al pis, puc reclamar? En principi, el contracte de lloguer haurà signat una clàusula on reconeixes que el pis es troba en perfectes condicions d'habitabilitat. Si després te n'adones de petits desperfectes i vols que la persona propietària se'n faci càrrec, dependrà de la seva bona voluntat. Si no, sempre pots desistir del contracte transcorreguts 6 mesos o, si el desperfecte afecta de manera greu l'habitabilitat, pots plantejar la resolució per incompliment de l'arrendador o arrendadora.